Des que surt el sol, me'n vaig a la guerra contra la brutícia estrangera que es cola a les cases. Em passo tot el sant dia llustrant i netejant perquè el meu estimat marit es trobi una casa sana després de tot un dia de feina. Faig servir un producte teatral desinfectant per matar els microbis estrangers, que combina una comèdia nacional amb escenes delirants que deixen el país esterilitzat i amb una olor molt refrescant. Alpenstock, la farsa que neteja el país.